pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Safor en alerta per fortes pluges. Projecte Oliva se suma a la plataforma autonòmica de Jorge Rodríguez. Encara que aquesta vesprada està tranquil·la en el meteorològic, se'ns ve una bona damunt, el que es coneix popularment com a gota freda. Així defineixen des de l'Agència Estatal de Meteorologia, EMET, el fenomen davant el qual ens enfrontem. De moment, la dana se situarà en el sud-est d'Espanya i Castelló. Així, a la Safor arribarà sobretot demà. I és que en res entrarem en risc per fortes pluges. Des de les 12 de la nit, durant tota la jornada, estarem en alerta groga a la comarca, que inclou precipitacions acumulades en una hora de fins a 20 litres per metre quadrat, o pluges acumulades en 12 hores, que poden arribar a 60 litres per metre quadrat. A més de les pluges, existeix probabilitat de que caiga pedra. Tampoc es lliura l'estat del mar, que estarà molt picat, ja que registrarà vent de l'est i nord-est de 50 a 60 km per hora, amb força 7, i ones de 3 a 4 metres. Un fenomen este últim que començarà a partir de les 4 de la vesprada. Tots estos pronòstics s'estimen en un percentatge prou alt, que varia entre el 40 i el 70%. Pel que fa a les temperatures, també hauran notat un descens. I ahir ja van tindre un primer episodi de pluja. Vam estar de nou en alerta groga, un episodi que la comarca es va centrar especialment a Oliva, on s'acumulaven fins a 41 litres per metre quadrat. Això va provocar problemes en alguns carrers que van quedar plens d'aigua per la pluja. Projecte Oliva se suma a la Unió Municipalista en la Comunitat Valenciana, formació liderada per Jorge Rodríguez, alcalde d'Ontinyent i president de Ens Uneix. En el primer congrés autonòmic d'aquesta confederació de partits independents, celebrat el passat dissabte a Ontinyent, participaven 200 regidors i alcaldes de 64 localitats, entre elles Oliva. La seva alcaldessa, Yolanda Pastor, formarà part de l'executiva autonòmica. Pastor reconeixia en Ràdio Gandia que la intenció d'aquesta formació és presentar una candidatura de cara als comicis autonòmics i fins i tot més enllà. Al Virginia Sigala i ara el Putxero. Un dels objectius de l'Associació Gastronòmica d'Estisafor és posar en valor el producte local com a part del patrimoni de la comarca de la Safor. Per aconseguir-ho, organitza diverses campanyes de promoció com la quinzena de l'Albergínia o la de la Sigala, en què participen diversos establiments gastronòmics de Gandia. Intentem portar la mateixa línia, intentem fer pues, cada vegada alguna acció més, com ara mateixa ja vos direm, però sí. anem a promocionar una miqueta el Putxero també. O sea, no parar perquè la gent s'implique una miqueta a Singandia i li donem una gastronomia autèntica. Tal com avança el president de l'Associació Gastronòmica, el Putxero serà protagonista en pròximes campanyes de promoció. I és que es tracta d'un plat que siga als bars o restaurants o també a les cases, és ja tradicional a les cuines de la comarca. Forma part de la nostra vida i com la Sigala, com l'Embarxina, com la Fira Gastronòmica, el que volem és menjar Gandia i que la gastronomia senga així, no? Amb totes aquestes propostes i promocions, l'associació realitza una gran tasca que beneficia un sector clau en l'economia local i comarcal, com és el turisme. Una tasca, la de Destisafor, que enguany serà galardonada en la categoria Gastronomia dels Premis Grup Radio Gandia. Nou repte per al col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia en ser designada la ciutat ducal com a seu del Congrés Nacional de Getsemaní, que agrupa totes les germandats de l'oració en l'Hort d'Espanya. La candidatura presentada per la Germandat de l'Oració de Jesús en l'Hort de Gandia ha sigut triada este cap de setmana en un acte celebrat a Sanlúcar la Major de Sevilla. Una molt bona notícia que arriba en un moment especial per a la Germandat Gandiana, que inicia la celebració del seu 175 aniversari. Molt de treball. I il·lusió i responsabilitat, però insistir, la gent s'ha volcat totalment, perquè jo el que dia allí, xuem en una altra lliga, sí,
Així som 170 confrares, allí són 1.200, 1.500, hasta 4.000 confrares només de l'Hermandat de l'Hort, eh? No parlem d'una ciutat, sinó sí, parlem d'una cofraria. Clar, dic, no, jo i nosaltres som una altra lliga i necessitem de la mà de tots. I anem a agarrar aquest bou, pues, cuernos, i anem a fer-ho, i anem a fer-ho bé, perquè la il·lusió que n'hi ha és molta. Abans d'aixa cita per al 2026, l'any que ve, Gandia també serà escenari d'un moment especial en acollir la trobada nacional de germandats i confraries. S'aprofitarà aixa cita per a prendre nota de cara al congrés del següent any. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. El resultat era quasi el menys important. La part més important era millorar la imatge front a la de la setmana passada, i això és que el Club de Futbol Gandia ho va aconseguir en el partit d'este cap de setmana front al Club de Futbol Independent d'Alacant. El conjunt blanc i blau va demostrar que pot jugar millor que el que havia fet en Xàtiva, però cert és que tampoc és del tot suficient per a vèncer equips que estan fets per a esta categoria. El conjunt gandià no dona per a més. És obvi que hi ha jugadors que no són de Lliga Comunitat, que l'equip es va fer com es va fer, i això es veu sobretot quan tens enfront equips de la categoria del Club de Futbol Independent d'Alacant, que ahir li feia un 0-3 als blanquiblaus. Este sí ja és un resultat de futbol, no com el de la setmana anterior, però tampoc pot el club estar setmana rere setmana amb estos resultats. La part positiva, que a partir d'ara arriben els equips de la seva pròpia lliga, els de la part baixa de la taula classificatòria: Paterna, Carcaixent, Novelda. Ahir sí o sí haurà de rascar algun punt el Club de Futbol Gandia. Falta molt, falta sobretot fermesa en la defensa i, el que més, pólvora en l'atac, però no és un mal inici per a començar a pensar que algo es pot guanyar en esta Lliga Comunitat. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes, que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.